un arbre, un bosc, un bé de vent. Bé, bona tarda a totes i a tots, al conjunt de veïns i veïnes que ens esteu veient en este primer acte de les jornades de país que també hem volgut ajuntar en la Diada de Sant Joan. També una salutació a la gent de fora del poble que ens podeu seguir a través dels canals oficials i si també hi ha companys i companyes de la Catalunya Nord i del País Valencià, doncs més que contents de poder-vos saludar i que poguéssiu gaudir d'una xerrada. Bé, avui és este primer acte, com us dic, d'aquestes primeres jornades de país, que són unes jornades que el que pretenen és que Tivenys conegui més i millor durant uns dies els germans que tenim al conjunt dels països catalans, al nord, al sud, a les illes, també a la Franja. I la primera edició hem volgut començar amb els germans de la Catalunya Nord. I en este primer acte que el que volem és que es visualitzi també la dificultat de la llengua i la dificultat de continuar defensant una manera de ser i una manera de viure, també la tenim al nord, però també la tenim al sud. I és una possibilitat de posar-nos davant d'un espill i de poder saber que també tenim moltes coses en comú, sobretot als extrems del país, i que el país és molt més gran del que sovint imaginem, sobretot des del Principat, des de Catalunya. Primer que res, donar les gràcies molt sinceres a la Laura i al Miquel per, des del primer moment que els ho vaig dir, acceptar el repte de participar en aquestes primeres converses. La Laura és una educadora i activista de la Catalunya Nord, una lluitadora per la llengua i una persona que viu molt aquesta manera de ser. I el Miquel, un bon company i un amic, i és professor de llengua, literatura i també activista i militant des de fa molts anys en contextos dificilíssims. Per això crec que té més mèrit que mai comptar avui en aquestes dues persones. Jo, sense més, m'agradaria que poguéssim compartir amb vosaltres les vostres vivències i, sobretot, que no us talléssiu, que poguéssiu parlar els dos, que poguéssem conversar i que això ajuda a conèixer una mica millor aquestes dues parts del país que són tan riques per a nosaltres i també tan desconegudes. Gràcies per estar aquí i bé, si voleu, jo començaria en com està ara mateix la llengua, com està ara mateix, quina salut té la llengua al nord i quina salut té la llengua al sud. Laura, si vols començar, endavant. A veure, l'estat de salut de la llengua és una pregunta que és complicada, que no es pot contestar amb dues paraules. Diria que hi ha coses positives i hi ha coses negatives, d'acord? Doncs intentaré una mica parlar de tot. L'estat actual és que estem, per dir-ho tot, estem en un moment que encara l'ús de la llengua baixa al si de la població, l'ús de la llengua catalana. Cada vegada s'utilitza menys el català, però cada vegada hi ha més voluntat d'ensenyar el català a la mainada i d'aprendre el català en general. Llavors estem amb aquestes dues, semblen ser contradiccions, però no, però en tot cas estem en aquest moment amb aquesta situació. Vet aquí. Explico una mica més el tema. Sí, no ho he dit potser, però que has estat treballant a la Bressola i que coneixes de primera mà això que ens vol explicar. Jo he volgut començar per aquí, però per saber en quin estadi estem ara, per tindre una imatge més fidel de com està la llengua, quina salut té, i també, si voleu després, Miquel i Laura, quines esperances hi ha de futur o quines iniciatives hi ha que poden donar més vida a la llengua, no? Pel que fa a l'estat de la llengua, crec que és important contextualitzar una mica i explicar que a l'estat francès, que és molt diferent, evidentment, de l'estat espanyol i les comunitats autònomes en les quals viviu vosaltres, a l'estat francès les llengües regionals no tenen cap dret
tenim l'article 2 de la Constitució francesa que diu que el francès és la llengua de la República i a partir d'aquí qualsevol llei que pugui afavorir la promoció o la difusió de la llengua catalana doncs són anticonstitucionals. Això ho hem vist en el cas de la Carta Europea de les Llengües Regionals Minoritàries, que va ser ratificada a l'estat espanyol, però a l'estat francès no, perquè d'aquí va ser jutjada d'anticonstitucional i més recentment amb la llei Mola, que volia reconèixer l'ensenyament immersiu en llengua regional. I sempre estem una mica en aquesta situació, és a dir que des de l'àmbit més aviat associatiu, més aviat militant, sí que es fan coses, però a nivell legal no tenim cap estatut. És a dir que ara sí que diuen que les llengües fan part del patrimoni francès, però en pràctica no hi ha res i no hi ha cap llei. I això és una realitat per les polítiques d'esquerra i les polítiques de dreta. Malgrat això, després de gairebé 400 anys de viure sota administració francesa, la població de Catalunya Nord se continua sentint catalana. La identitat catalana és molt forta. Quan us passegeu pels carrers de Perpinyà o dels vilatges podeu veure banderes catalanes. Quan l'USAP guanya el rugby, que això és com un símbol de la catalanitat molt fort aquí, hi ha banderes catalanes a tot arreu. A ningú li passaria pel cap de sortir una bandera francesa per anar a celebrar l'USAP. Seria una cosa molt, molt estranya. Llavors hi ha com un consens, hi ha una realitat que és aquí, que és que hi ha una identitat catalana molt forta, però la llengua sí que ha patit molt per les polítiques franceses, ha patit molt amb l'escola, ha patit amb tot un context que fa que es va tallar una mica la transmissió i llavors les persones van deixar de parlar català a la seva mainada perquè van pensar que parlant francès els donarien un futur millor, els donarien més oportunitats en la seva vida laboral i es van convèncer que és el que calia fer. I encara que no parlessin francès, aquesta gent sí que van fer l'esforç de parlar francès a la seva mainada. I d'aquesta manera es va tallar la transmissió de la llengua catalana. Llavors, hi ha molts factors que van fer que la gent deixés de parlar català a la seva mainada, però encara avui en dia, si mirem, es va fer una enquesta d'usos lingüístics el 2015 i veiem que encara hi ha un 60% de la població que declara que comprèn el català, hi ha un 35% que sap parlar el català, però només un 5% l'utilitza habitualment. Aquí veiem realment una diferència molt important entre les competències lingüístiques i l'ús de la llengua. I és això, és a dir, que en 70 anys hi ha hagut un canvi radical a nivell d'ús de la llengua. Si fa 70 anys tothom parlava català al carrer i a les famílies es parlava català, doncs avui hem passat amb aquest resultat de 5% que el parlen habitualment. Això significa que anem perdent locutors cada vegada i que no hi ha, avui encara, es perden més locutors que el que es guanyen amb l'ensenyament al català, que en parlarem després. Vet aquí. I també dir que a Catalunya Nord encara estem en aquest punt, és a dir, hi ha una voluntat que la mainada aprengui la llengua, que vagi a l'escola i recuperar la llengua, però hi ha encara molts complexos. I us podeu trobar a venir aquí a preguntar a la gent si parla català i la gent potser us diu que no i potser sí que sap parlar català, però hi ha molt de complex, hi ha molt autoodi que han anat inculcant al llarg dels anys i avui estem una mica en aquesta situació. La situació és més aviat positiva perquè sí que l'evolució és positiva i ara es veu el català com una oportunitat i no com una cosa que s'ha de deixar enrere. Però encara tenim camí per recórrer. Passem, si vols, al sud del país.
Miquel? Bé, jo, el que diu Laura és molt semblant al que ocorre a Alacant, no? Ella ho ha dit molt bé. Hi ha un procés de minorització de la llengua. Està clar que quan tu ens demanes si es parlava més ara que abans, aquí a Alacant passa igual que a la Catalunya Nord. Quan parlo d'Alacant estic referint-me a la ciutat d'Alacant, en aquest cas, i també una miqueta al sud, no? Al sud d'Alacant, que podríem dir que és aquesta zona que no equival a tota la província, no? Però és la part, diguem-ne, que històricament s'ha dit de la línia Biar-Busot, que engloba Alacant, Elx i, diguem-ne, les comarques del Vinalopó i la comarca del Camp d'Alacant. Passa igual, no? Hi ha un trencament generacional, intergeneracional, després de la Guerra Civil, però que ja venia de fa temps. Als anys 40 és molt estrany que qualsevol família transmeta el català als fills. I a partir d'aquí ja sabeu que coincideix també en un franquisme on la llengua estava prohibida, no? Després arriben les emigracions procedents d'Alacant, sobretot de Castella-La Manxa, Múrcia, i quan entra, diguem-ne, l'ensenyament en català a l'escola, a partir dels anys 80, doncs aquí el que ja veiem és que, en certa manera, hi ha un rebuig, no? Un rebuig perquè el tema de la llengua també es polititza aquí al País Valencià en la transició, de la introducció del català, del valencià, com diem aquí, a l'escola, sobretot a Alacant, un rebuig perquè ja venia d'una situació en què moltes famílies ja no tenien el valencià. Penseu que si en la Guerra Civil, per exemple, els nascuts a l'any 40 ja no han rebut el valencià com a llengua familiar, doncs aquestes persones ja han tingut fills i ja havien transmet una miqueta, com ha dit Laura, d'autoodi cap a la llengua, no? Perquè un dels mecanismes que tenim la gent per justificar la no transmissió d'una llengua és l'autoodi, no? Vull dir, la mateixa gent que parla català és la que al final agafa com a arguments que el català no és bo per a transmetre als fills, no perquè és un argument que creen ells, sinó perquè ja, vull dir, és una, anem a dir-ho de manera col·loquial, una rentada de cervell que durant ja molts anys s'havia produït, no?, aquí a l'estat espanyol, i no és tampoc el franquisme, vull dir, ja té uns orígens més antics. Per tant, el que és l'ús actual del català és molt menor que podríem dir que inclús en la dictadura, no? Hi havia més gent catalanoparlant als anys 60 a la ciutat d'Alacant que no pas ara. Però el que sí que hi ha és que gràcies a la introducció de l'assignatura del català i del que diem aquí l'ensenyament en valencià a partir dels anys 80, aquesta situació, diguem-ne, que comença a minvar una mica i sí que comença a haver més gent que recupera el valencià. No és que siga en gran nombre, però, per exemple, jo soc producte d'això, he après català gràcies a l'escola, no gràcies als pares, perquè ma mare precisament ja no parlava català, tot i que el pare li parlava en català, la mare ja no, i com ja sabeu, la llengua és materna, i en aquest cas ma mare va néixer després de la guerra i la seva generació no, com vos diria, no hi ha cap persona, o molt poquets, que parlaven la llengua. L'escola sí que ha fet que això, en un principi, ja vos dic que amb la llei va haver un rebuig de part de la societat d'Alacant, però aquest rebuig actualment ja ha desaparegut, no existeix. I això ha fet que cada vegada més gent conega, si no de manera passiva, més que activa, la llengua, vull dir, els nivells de comprensió passa una mica com a la Catalunya Nord, que sí que són relativament bons, i sobretot aquí el paper de l'escola ha fet molt, però el que és l'ús de la llengua sí que no ha avançat tant. Depèn molt de la voluntat personal de cadascú, no? Tampoc l'Ajuntament ha fet molt perquè la llengua estigui present en molts àmbits i s'ha limitat simplement a que estigui en la relació bilingüe. De vegades no està tampoc ni en la informació que envia l'Ajuntament als ciutadans i s'han de fer queixes a partir d'associacions. Vull dir, mai no han tingut una política clara de defensa del català, ni tants ni de l'esquerra ni de la dreta. Pot ser de la dreta menys encara. I no sé si he de dir alguna cosa més respecte a aquest tema, perquè ja no he perdut una miqueta el fil, però diguem que la situació és una miqueta, lleugerament una miqueta millor que podríem dir que a la Catalunya Nord. El que sí que no hi ha aquí, jo crec que fa molt, i ho ha dit molt bé Laura, és el sentiment de catalanitat. Aquí ja sabeu que és valencianitat, no? Alacant és una ciutat que des de
aquest procés de castellanització i pot ser des del segle XVIII, no? Que agafa importància el port d'Alacant i en detriment d'altres ciutats, no? Que eren més importants, com per exemple Oriola, que era el cap de governació, doncs comença a haver com un sentiment de rebuig o de sentir-se més importants que, per exemple, València. Això passa sobretot ja en el segle XX i això ho reforça una mica el franquisme, no? I això ha fet que es creara una certa ideologia que es diu alacantinisme, que va ser molt fort als anys 80 i 70, que actualment ha desaparegut, que el que excitava era separar-se, el que era la província d'Alacant, del País Valencià i unir-se amb Múrcia i amb Albacete i crear una fantasmagòrica, podríem dir, comunitat autònoma del Levant, no? I això ha fet que aquest sentiment d'alicantinitat sigui un sentiment també d'antivalencianitat. No? Vull dir, està clar que en València la llengua, que té uns usos també molt baixos, València capital, pel que fa al valencià, actualment han avançat molt, però perquè també hi ha una identificació i un orgull de ser valencià. I això fa que la gent també, com se sent valenciana, aprenga la llengua pròpia del país. Aquí en Alacant aquesta identificació costa molt més, perquè l'alicantinisme, que en definitiva és un espanyolisme amagat de provincianisme, fa que molta gent encara el valencià no el senta com una cosa pròpia. Però ja us dic que tot això també va menys i va cada vegada és més minoritari, o almenys és la sensació que tinc. Molt bé. Jo sí que me quedaria en algunes coses. Per exemple, sí que, per una banda, a la Catalunya Nord, la Laura diu evidentment la llengua ha perdut molt des de fa 70 anys cap aquí, malgrat 400 anys d'administració francesa de resistència, però venim perdent, però ella sí que assenyala una revifalla per voler tornar a aprendre i una mica aquest estigma que el francès, que l'administració francesa va fer cap al català, denotant-lo cap als fills que era un idioma de poc futur, de poble, de zona rural, de poca lletra. Això ha anat canviant. I, per altra banda, al País Valencià sí que tenim més suport administratiu, potser, però, a diferència de la Catalunya Nord, que abans m'ho havia deixat, allà sí que hi ha un sentiment més de catalanitat i a Alacant no. És a dir, tenim coses bones en un lloc i dolentes a l'altre i a l'enrevés. Però sí que crec que teniu en comú, entre altres coses, i m'ho podeu corroborar, sobretot que la reflexió seria, pel que veig, tant al nord com al sud, tot i que Alacant sí que té una mica de reforç administratiu, al final acaba sent l'entitat, l'associació i la persona militant que treballa per això. I llavors la pregunta seria, quin penseu que és el paper que ha de prendre l'administració? I si crec que, evidentment, només en militància i només en la Bressola, Arrels, del Tio Cook i Casals i Ateneus n'hi ha prou. Penseu que n'hi ha prou o, evidentment, cal que l'administració faci un pas per poder garantir aquest futur, no? És evident. Aquí a Catalunya Nord és el món militant que ha fet molta feina. I des del punt de vista polític i administratiu, molt poc. Ara s'ha creat fa 2 anys una oficina pública de la llengua catalana que hauria de ser un impulsor d'una política lingüística aquí a Catalunya Nord. Però encara no sabem massa com anirà tot això, però és evident que les institucions han de ser motor en aquest sentit per no deixar perdre la llengua. I ho veiem a l'estat francès. Clar, a l'estat francès hi ha moltes llengües. També veiem el cas de l'occità, veiem el cas del basc, del bretó, i potser el cas de l'occità és el que està més avançat o reculat, depèn com l'agafem, però que té més dificultats. I si les institucions no posen mitjans, i quan dic mitjans és això, parlar d'algunes lleis que protegeixin una mica, permetre l'ensenyament a l'escola, permetre... Aquí no hi ha... Quan deies, Miquel, la comunicació en valencià de part de les institucions, aquí estem molt lluny de tot això. I és evident que les institucions haurien de jugar un paper molt més important en aquesta
en aquesta recuperació lingüística i això ho veiem en casos de països que també han estats que han esdevingut independents i que potser han perdut molt la llengua, un cop l'estat s'hi posa i posa els mitjans, la situació es pot revertir. Sempre diuen que un procés de substitució lingüística es pot revertir en qualsevol moment, però clar, hi ha d'haver mitjans per això. Sí que compartiu, crec, Miquel, també, i ho has dit abans, no? Compartiu també el fet de que en algun moment de la història s'ha trencat aquesta cadena. Això, evidentment, fa molt de mal, no? Creieu que és possible recuperar aquest temps perdut o és molt difícil? A veure, és possible, i tant que és possible. Difícil també ho és, no? Però és més factible. Està clar que la llengua sempre és molt més fàcil quan se transmet a nivell familiar, no? Però quan se transmet a nivell de l'escola, diguem que partixes ja de zero i sobretot ja depèn de la voluntat d'aquesta persona si la vol utilitzar o no, perquè està clar que aquí quan parlava, per exemple, de l'ensenyament en valencià, començant als anys 80, s'apliquen 3 programes. No és igual que a la Catalunya del Principat, no? A la Catalunya Sud. Doncs un programa, diguem-ne, que és el programa d'ensenyament en immersió en català. L'altre programa també és d'immersió en català, però destinat a alumnes castellanoparlants o majoritàriament castellanoparlants que viuen en ambients més castellanoparlants, com per exemple el cas d'Alacant. Per tant, aquest és el cas nostre. I després, l'altre cas és la línia en castellà, com s'ha dit popularment, que sí que tenia una sèrie d'hores de l'assignatura de català, llengua i literatura, i després 2 assignatures vehiculades també en català, que normalment eren ciències naturals o socials i de vegades també educació física. Està clar que aquest últim model és el que més se va aplicar a Alacant i el segon, el programa d'immersió lingüística, també, però era més minoritari. Per tant, la majoria d'alumnes, en definitiva el que vull dir-te, eren tots ja de llengua castellana. Per tant, sí que el segon programa, diguem-ne el de línia en català destinat a castellanoparlants, que tenia molta més presència al català, va fer molt més que no l'altre. Per exemple, jo sí que he estudiat en l'últim, que era, diguem-ne, la línia d'ensenyament amb més assignatures en castellà i només l'assignatura de valencià i de ciències socials, i aquí el fet de parlar-hi català ha sigut voluntari, perquè no està garantit que la persona pugui aprendre el català. En canvi, en l'altre sí que han eixit molt més alumnes amb una competència de la llengua molt més alta. Per tant, l'escola sí que ha fet el seu paper, però clar, el model lingüístic que calia, per exemple, aplicar a Alacant, en aquest cas el segon, no? El que he dit, doncs no ha sigut el majoritari en la nostra ciutat. I això no desmereix tota la tasca que van fer durant els anys 80 i torna al que has dit tu, l'associacionisme, no? Perquè va haver moltes coordinadores que es van crear en aquests anys, per exemple, la Cívica a Alacant, el Tempira a Elx, que ha rebut un premi a Catalunya, no? La Creu de Sant Jordi, crec, si no m'enganya, i altres associacions com el Rogle, la Gola, no? Que en els seus, diguem-ne, àmbits locals, no? Guardamar, Novelda, el Vinalopó mitjà, el Baix Vinalopó, van fer que el programa segon, que es diu el PIL, que us he dit jo, i el programa primer, no? Ara no recordo el nom que el tinc per aquí, el PEP, els dos d'immersió lingüística, perquè m'entengueu, són els que ells van potenciar-los més. De fet, a ells se va aconseguir que el 50% de l'alumnat fera l'ensenyament en un d'aquests programes i no en el programa majoritàriament en castellà. Sí que ha hagut avanços i, sobretot, jo crec que el futur està en nosaltres. Quan dic nosaltres, qui som? Doncs la gent ja que som castellanoparlants per via familiar, no? O, en el cas de Laura, francesoparlants, o no sé com ho podien dir, no? Vull dir que hem fet el canvi. Hem sigut nosaltres que hem volgut fer el canvi perquè per X raons cadascú l'ha fet. I aquí està el futur, no? El futur està en tota la gent que s'hi apunta. No en els que ja la parlen, que ja n'hi ha pocs i tota aquesta generació, tant a la Catalunya Nord, perquè està dient Laura, com aquí estan morint. Jo, de fet, visc aquí al barri de Santa Creu, que és la part vella d'Alacant, i fa 20 anys, jo quan començava la carrera o acabava, millor dir, la carrera de Filologia Catalana, encara podies trobar gent que parlava català, gent gran, però és que aquesta generació ja ha mort. Aquesta generació ja no existeix aquí. I si existeix ja no té la possibilitat de parlar català amb algun veí perquè no entenen aquest veí, perquè estem parlant de gent de 90 anys. Però, en canvi, sí que hi ha un moviment associatiu en Alacant que és tímid,
que sí que està donant els seus fruits, com has dit tu, el més important, per exemple, és el casal del Tio Cuc, i tota la gent que també ha eixit de l'ensenyament en valencià, que vull dir, hi ha també altres associacions, esportives també, penyes de futbol de l'Hèrcules, del bàsquet, que és gent que ha incorporat el valencià i això a poc dona els seus fruits. Que donaria més fruits si hi haguera un suport municipal? Sí, perquè amb això ja acaba. Les polítiques que es fan a la Generalitat Valenciana, que venen des de València, sí que de vegades no, sempre són molt més positives de cara a la recuperació del català, però a nivell municipal no es reflecteix aquest suport per la llengua per exemple, l'Ajuntament d'Alacant. No és igual l'Ajuntament d'Alacant que la Generalitat Valenciana o, per exemple, que l'Ajuntament d'Alcoi. I en aquest cas, ara que hi ha un govern que podríem dir que és un tripartit de dreta, doncs també s'ha notat molt més que no hi ha aquest suport que no abans quan hi havia un tripartit, podríem dir, d'esquerra. Més que res perquè aquí el tema de la llengua també en una època doncs va quedar una mica ja, vull dir, polititzant, no? Des de la transició, i també els avanços s'han produït més a partir de governs d'esquerra que no a partir de governs de dreta, on sempre hi ha hagut una reculada. Per tant, entenent que sí, que coincidiu en el fet que l'administració hi ha de ser-hi molt, però de moment tenim el que tenim. A la Catalunya Nord, Laura, més enllà del que aquí a Catalunya coneixem, perquè potser és més mediàtic o és més conegut, com la Bressola, quines iniciatives o quins fronts de resistència tenim que puguen donar veu a l'esperança, o que puguem dir, hosti, anem per bon camí? A veure, només un apunt per l'ensenyament del català. A Catalunya Nord hi ha diverses maneres de poder aprendre el català per la mainada. Hi ha doncs, el que has dit, l'associació La Bressola, que es va crear el 76, que és una associació de militants que es va crear amb l'objectiu de recuperar la llengua, i com que una cosa que va fer que es va perdre la llengua va ser l'escola, van pensar és amb l'escola que l'hem de recuperar, i doncs van començar a crear la primera escola, i avui tenen 1.000 alumnes escolaritzats entre les escoles maternal, primàries i secundària, i el col·legi. A la Bressola es treballa en immersió tot el dia, és a dir, que és la llengua vehicular del centre, i d'aquesta manera s'aconsegueix que els infants, quan surten de l'escola Bressola, siguin competents amb les dues llengües, que és l'objectiu. Després hi ha les escoles Arrels, que també és una associació també que es va crear, però van passar a ser escola pública. Ara no et sabré dir quin any, però és l'escola pública immersiva a Catalunya Nord. El que passa és que com que és pública no té tant de marge de maniobra, llavors no poden obrir escoles o classes com volen, depenen molt de l'Estat. La Bressola és en contracte amb l'Estat, però té molta més llibertat en aquest sentit. Arrels és pública. Doncs Arrels té prop de 300 alumnes escolaritzats, escola maternal i primària. Després hi ha les xileres bilingües, que aquí és totes les escoles públiques, i això el que fan és que diuen que fan paritat horària, 50% en una llengua, 50% en l'altra. Però la realitat és que els moments de patx, els moments de cantina, els moments de menjador, tot és en francès. No és una paritat real, és a dir, que el català és a la classe el 50% del temps, però la llengua vehicular és el francès. Llavors, aquests mainatges tenen el català a la classe i quan surten d'aquí ja no l'utilitzen. I després hi ha la PLEC, que és una associació per l'ensenyament del català, que fa intervencions puntuals d'una hora a la setmana, 2 o 3. És realment, jo li dic una sensibilització a la llengua perquè no crea locutors competents en català. Doncs en total, si comptem tot això, tots aquests dispositius, diguem, arribem al 25% de l'alumnat de tot Catalunya Nord que té accés a l'ensenyament o en català o del català, a escales diferents. 25%, vet aquí. Ara sabem també que
que el 80% de la població és favorable a l'ensenyament del català. És a dir, que hi ha una demanda de part de les famílies que és important. La població és favorable a això, però aquí estem a 25%. I jo el que veig és que falten, i és el que existeixen, però en caldria molt més, espais on el català sigui la llengua normal. I és el cas del Casal de Perpinyà, que deies, de les associacions que fan molta feina en aquest sentit, perquè a Renou de Bo, per exemple, que és una associació de cultura popular, veiem que aquí la llengua vehicular és el català, que després la gent fa el que vol, però que la llengua de comunicació és el català, totes les activitats les fem en català, i això fa que les persones s'hi posin realment, i la mainada també fora de l'escola, que tinguin espais on el català sigui una llengua utilitzada normalment. Això és el que avui hi ha uns quants espais així, però que s'hauria de desenvolupar molt més perquè la gent també es faci seva la llengua i que l'utilitzi normalment, que el que dius, Miquel, al final és una tria, però per fer la tria has de ser conscient del que està passant i has de ser conscient que és important fer aquest canvi de llengua, que no és sempre fàcil, però aquests espais són els que realment ajuden a fer aquest canvi de mentalitat. I aquests espais aquí també existeixen, que no ho he dit possiblement adés. Per exemple, tot el que és una miqueta el que diu Laura, tot l'entramat que hi ha de l'associacionisme de cultura popular, no? Les colles, per exemple, de dolçainers, els grups folclòrics, etcètera. Aquí se parla la llengua, no? Encara que després la gent pugui parlar castellà en sa casa, no? Però són àmbits que s'han guanyat en tots aquests anys i és molt important el que s'està fent a nivell de cultura popular, perquè la cultura popular està molt lligada a la recuperació de la llengua, pel que veig també a la Catalunya del Nord, i això jo crec que és important, no? Perquè estàs en un àmbit de lleure, d'esplai, d'una activitat, vull dir que en definitiva és oci, no? I relacionar l'oci, la diversió i el gaudi amb la llengua és molt bo, no? Perquè sempre, vull dir, això serà molt més positiu que no relacionar, per exemple, el català amb coses, per exemple, ja de persones més grans o coses, diguéssim, més antigues, no? I ara poso un cas, i pot ser de la Catalunya del Nord, no? Vull dir, jo quan vas veure la processó de la sang, que dius, bé, hi ha molts penons a Perpinyà, no? La processó que fan el divendres sant, penons en català, la megafonia se parla en català, però en definitiva estem parlant d'una activitat, d'una festa, que és una festa en què la mitjana d'edat podríem dir que està entre els 70 anys, vull dir, aquí no hi havia joventut. Vull dir, de res val, a un jove sentir la llengua aquí si no participa d'aquests actes. Vull dir, actes, en aquest cas, religiosos que, vulguem o no, la joventut doncs, cada vegada és més atea, no sé si m'enteneu, no? I aquí doncs, passa igual, no? Està molt bé que el valencià el parlen quan se fa per les festes de les fogueres aquí un sainet, però bé, és que el gènere del sainet, que és un gènere teatral de farà 100 anys, doncs no és un gènere, vull dir, que siga del gust de la gent jove, no? En canvi, si em feres com diem aquí, una baralla de galls, de cançó improvisada, i em portares un cantador o em portares una altra activitat, un grup de gent jove, de rock o de música juvenil, doncs això, vull dir, sempre tindrà més repercussió que no pas les altres activitats que també estan bé que es facin, no? Perquè, en definitiva, cal ocupar tots els àmbits i totes les edats. Però si el futur el tenim en la gent jove, que és la que està o la que s'ha d'aproximar, o que s'hauria d'aproximar al català, doncs s'ha de potenciar més activitats en aquest grup d'edat, crec jo. Correcte. Sí, jo penso que és el camí, no? A tot això també us volia preguntar quin paper creieu que de manera humil o de manera, per dir-ho així, de territori que potser porta a la bandera de l'idioma i de la història, quin paper creieu que hauríem de tindre les administracions i els ciutadans de Catalunya, del Principat, i si creieu que ha de ser un paper d'ajuda activa o d'escolta o, en primer lloc, de conèixer millor la realitat?
A mi em sembla que el més important seria primer de conèixer millor la realitat de tots els territoris. Això és evident que és una cosa que hem d'anar fent. Parlant del que deies de cultura popular, és quelcom que hem estat fent molt també amb Aire Nou, perquè el fet nosaltres de fer cultura popular a Catalunya Nord, de fer castells, de fer jables, de fer intercanvis amb colles del sud, això, aquests tipus d'activitat d'intercanvi ens permeten conèixer millor la realitat de cada zona. Al final, si agafaré un exemple, si vam fer un intercanvi amb la colla castellera de Castelldefels, tenen la mateixa realitat que nosaltres. És que aquesta colla castellera ens vam entendre molt bé perquè realment ens assemblem molt, perquè tenen els responsables que ho fan tot en català, però la colla, la gent parla castellà, doncs a nosaltres ens passa la mateixa cosa. El que hem d'entendre és que vivim realitats que són molt semblants. El que passa és que aquí vosaltres sou sota administració espanyola i nosaltres francesa, però tots som catalans o valencians. I és això, primer és conèixer millor i per conèixer-nos millor, doncs això crear potser més lligams, més projectes transfronterers o el que sigui. Compartits, no? Com? Projectes compartits. Sí, exactament. I així doncs ja seria molt, perquè vosaltres ja teniu molta feina amb el procés d'independència, amb el qual evidentment donem el suport, però primer de tot un coneixement mutu de totes les comunitats autònomes i d'aquí de Catalunya Nord. Sí. De fet, jo moltes vegades ho hem parlat, no? També en Miquel i en amics, sovint aquí al Principat pequem d'això, de conèixer poc, de jutjar massa, de posar etiquetes i de fer-ho sense... I és una cosa que he pogut fer gràcies a gent com Miquel i altres companys, xafar el país, xafar-lo, conèixer-lo, viure'l, gaudir-lo, i és la millor manera de conèixer des d'un punt de vista humil i a partir d'aquí, començant des d'aquí, començar a teixir complicitats i ajudar-vos i ajudar-nos tots a fer possible la pervivència de la llengua i de la nostra cultura. Està clar que els mitjans de comunicació a Catalunya han fet molt, no? I en certa manera són un espill en el qual es mira València, no? Jo ara puc posar com a exemple tots aquests programes de Trau la Llengua, que en definitiva estan basats en la programació que es fa a la TV3. I si no hi haguera una TV3, està claríssim que aquí no hi hauria una televisió pròpia i molts avanços no s'haurien fet. Vull dir que gràcies que hi ha hagut un Principat que sempre ha estat un marc. Doncs bé, estava dient això, que la programació, gràcies a que hi ha uns mitjans de comunicació i, per exemple, programes, millor dit, de la llengua, últimament se n'han fet molts, no? Com estava dient, Trau la Llengua o El Llenguado, no? Reportatges que parlen de la sociolingüística que hi ha a diferents territoris, com este darrer que s'ha fet sobre la Catalunya Nord, no? I doncs jo crec que la televisió també ha fet molt des de Catalunya i ha sigut un referent perquè aquí a València molts programes, si no es copien tal com són, però se tinguin com a referents programes que es fan allà, no? Inclús estaria molt bé i a col·lació del que acaba de dir Laura, és també que se pogueren fer programes en conjunt, no? Que poguera participar no només la televisió de les Illes Balears i B3, a Punt Valencià i la TV3 o qualsevol, perquè no hi ha televisió a la Catalunya Nord, però també, per exemple, quan s'ha fet amb la ràdio Arrels, que se pot escoltar, per exemple, a la comarca de l'Empordà, no? En un altre dial. Això és molt important perquè és la millor manera de poder conèixer-nos, no? I jo trobo que fer coproduccions, ara comença a veure que ja existeixen moltes sèries que ja s'estan fent en les 3 cadenes, doncs estaria molt bé per expandir el coneixement entre territoris i que la gent poguera conèixer-nos una miqueta millor, no? Això també se va fer en aquest programa, recordo ara de farà 2 o 3 anys, que es deia Catalans i Valencians, cosins germans, però sí, com a resum voldria dir que totes les iniciatives volguem o no han eixit sempre de la televisió de Catalunya. Que potser jo canviaria algunes coses? Sí, però bé, no? De vegades hi ha sobretot a la terminologia,
exemples que no t'agraden, no? Per exemple, me'n recordo que ja comentaven del foraster que va anar a Portbou i quan li va demanar que hi havia darrere de la Serra de l'Albera va dir que hi havia França. En canvi, ell era a Catalunya. Home, no. Catalunya està darrere de l'Albera i davant de l'Albera. Tu el que estaves era la Catalunya Sud i el que estava darrere de la Serra de l'Albera és de la Catalunya Nord. Però comprenc que això també és la persona qui s'ho ha de creure. I això també s'ha de treballar molt per a que la gent al final agafem aquesta consciència, no? De dir, com ha dit Laura, és que catalans, en aquest cas vosaltres, no? Som tots, no? Els que estem darrere de l'Albera o una banda, com diuen ells, a un banc o a l'altre banc de l'Albera. I això ho aconseguirem, no? Que la gent assumisca, diguem-ne, tota aquesta terminologia amb la... Doncs les televisions faran molt, no? La ràdio i els mitjans de comunicació. Està clar. I l'escola també, evidentment. Pel tema de la terminologia, és veritat que el Principat de Catalunya té l'avantatge que és el seu nom, Catalunya, no? De la comunitat autònoma. I és veritat que això, clar, és molt més fàcil, no? I sempre, sovint passa això, que és Catalunya i França. I el que dius tu, no? Si o és Espanya i França o Catalunya Nord, Catalunya Sud, però que això intentar ser coherents, però és coneixement, és consciència i al final també tot això s'ensenya. Vull dir que no és evident i si a l'escola no t'ho expliquen mai o si no llegeixes mai res sobre això, doncs no ho pots saber tampoc. Doncs és educació, sí, sí. Clar, és com la percepció de la llengua no? Allà a la Catalunya Nord o a Alacant, la gent quan baixa, però no només del Principat, sinó de qualsevol territori dels països catalans, no? El primer que diuen és que aquí no es parla el català, no? Molta gent quan ve a Alacant. Diu, evidentment, no es parla o no hi ha un nombre de parlants tant com, per exemple, pot haver-ne a Vic o a Tivenys, no? Però és que si tu, per aquesta percepció, ja directament t'adreces en castellà aquí o en francès allà, doncs la percepció d'afrancesament o espanyolització serà molt més gran. Perquè si tu sí que fas l'esforç per parlar, està clar que la majoria de gent potser te contestarà, en aquest cas aquí, en castellà i en francès, però potser te trobaràs gent que sí que te contestaran en català i es farà il·lusió, no? Que te puguen parlar en català. I això també és important que la gent prengui consciència de que encara que la situació lingüísticament és pitjor als extrems, però això no vol dir que no hi hagi gent que no parla la llengua. Està clar que no està tan present com en altres llocs. I en aquest cas diria que potser està més present a Perpinyà que no a Alacant pel fet, com has dit tu, de les banderes, la rectoració també està en les dues llengües, etc. A Alacant sí que està també, però aquest sentiment de valencianitat, entenem valencianitat com a catalanitat, doncs de vegades jo l'he sentit molt més a Perpinyà, no? En definitiva també sou Catalunya, no? Que no a Alacant, no? És que una ciutat castellanitzada, Alacant, de vegades a mi em fa la sensació que és una ciutat espanyolitzada, no? Perquè no hi ha referents de la cultura pròpia per a res. Vull dir, és ara, en els anys 80, 90 i en el segle XXI, quan han aparegut colles de moixaranguers, ja havien aparegut les colles de dolçainers, tot això ara està donant els seus fruits, no? Colles de granos i gegants, no? De capgrossos, com diu per allà dalt. I això fa molt, no? El teixit associatiu i sobretot relacionat amb la cultura popular és un motor importantíssim, però també és un motor importantíssim de recuperació de la llengua al Principat, ho hem vist, no? Amb els castellers, amb el fet de les sardanes als anys 80 i amb tot el que engloba ara la recuperació, per exemple, de la música tradicional, no? Sí. Bé, jo des de la meva visió des d'aquí sí que puc dir que aquí s'ha de fer molta autocrítica també i moltes vegades és això, no quedar-te en el que aquí des de fa molts anys també partits, entitats, la societat en general hem tendit potser a mirar més cap a dins i a mirar menys cap a fora i això evidentment s'acaba pagant i estic totalment d'acord que per canviar aquestes petites coses, per canviar aquestes petites dinàmiques i aquest coneixement s'ha de començar a l'escola i són els més menuts que han d'entendre que a l'altra banda d'Alacant no hi ha una cosa rara i que a l'altra banda de Portbou també tenim germans i això és una feina que és de molt de temps, que és una feina de molta constància, però que no hem de tirar la tovallola.
i jo sí que estic totalment d'acord en batre's en això. I si voleu, per acabar, jo sí que em quedaria en les coses positives que heu enumerat tant al nord i al sud. És evident que les situacions són complicades, per això hem volgut fer aquestes converses, per visualitzar la dificultat i per a mi, personalment, felicitar-vos perquè jo crec que té molt més mèrit ser catalanoparlant i té molt més mèrit militar en aquesta manera i en aquesta estima cap a la llengua a les vostres zones que no a Catalunya, perquè té molt més mèrit i, per tant, també teniu el nostre reconeixement des d'un lloc on som catalanoparlants al 100%. Animar-vos a continuar, animar-vos a no defallir, perquè si hem d'esperar les administracions probablement no podrem defensar res el dia de demà. Per tant, continueu així i donar-vos les gràcies als dos i si voleu dir alguna cosa més i en tot cas, si no, animar a la gent a continuar gaudint d'aquestes jornades que acabaran diumenge també en unes altres converses, en aquest cas sí, parlant més del català i de la seva salut a Catalunya. Moltes gràcies a tu per l'organització d'aquesta xerrada i crec que són actes com aquests els que fan també canviar una mica les coses i sensibilitzar a tothom a les diferents realitats. I només dir-te que jo no sento que tingui més mèrit que cadascú de vosaltres i a vegades m'ho han demanat també, però per què ets militant o per què? No és que hagi triat de ser militant, és que he nascut en aquest lloc, en aquesta família i amb aquesta identitat. Llavors, és natural, no puc fer-hi res més que actuar. Vet aquí. Llavors, gràcies a vosaltres també per tot això. Doncs bé, jo dir que cal ser optimista, no? Que és una feina que porta temps, però clar, hem de ser positius sempre i algun dia, doncs, com tot en la vida, donar els seus fruits i estic convençut que al final, tant a la Catalunya Nord com al País Valencià, el català anirà més, almenys la consideració de la llengua cada vegada és més positiva i sobretot estem veient els canvis que s'estan produint a nivell europeu i a nivell mundial que ha comportat la globalització, que en definitiva el que contemplem actualment és que tots aquests estats-nació que van néixer en un temps al final s'estan com replantejant la seva existència i això passa per acceptar la pluralitat d'estos estats i en un futur, déu-n'hi-do que el puguem veure nosaltres, no sé quan durarà això, doncs jo crec que les llengües minoritzades, com són les nostres, doncs tindran un futur esperançador, no? Perquè trobo que la globalització el que fa també és que la gent aferrar-se també al que és propi i cercar en el que és diferent de l'altre, no? I en el que el fa ser, això, la redundància, diferent, no? I una de les coses que ens fa ser diferent en el món és la llengua pròpia, la cultura pròpia, no? Que ens fa ser únics en el món i en aquest cas ens fa ser únics des de Salses fins a Guardamar. I des de Fraga fins a Belguer. Moltes gràcies als dos i una abraçada molt sentida i molt sincera des de Tivenys. Gràcies. Moltes gràcies.
Ai, desperta, Rosselló, si veig Rosselló, desperta, que si dormes al teu racó ja tindràs la llar deserta i l'ocert giniarà quan la llum serà tudada, morirà la fe sagrada, Don Rossillo endavant. Tam patatam, que les figues són verdes, tam patatam, que ja maduraran. Llenga viva, llenga sana, te cantarem sempre més. L'ocellet canta que canta, com sa mare li ha après. Nosaltres sem de llausetes refilarem més que mai, amb cançons que ens sent tretes i que alegren tot l'espai. Tam patatam, que les figues són verdes, tam patatam, que ja maduraran. Si n'hi ha que els hi fa nosa, llenga del nostre passat, nosaltres veiem la cosa de molts diferents costats, que si nos deien un dia parleu pas el català, el poble s'aixecaria amb un gros pal a la mà. Tam patatam, que les figues són verdes, tam patatam, que ja maduraran. Un matí, si d'altra rosa espelleixen el roser, veurem com totes les coses floreixen elles també, i ballarem la sardana de la mar al Canigó quan tocarà la campana de la gran revolució. Tam patatam, que les figues són verdes, tam patatam, que ja maduraran. En aquest dia de festa us convidi per demà amb la